Avui parlem amb Francesc Monells, que és el president de l'entitat Esquí Club Camprodon. Volem conèixer aquesta entitat i que ens expliqui detalls de la seva història. Comencem recordant que aquest any celebreu el 90è aniversari. 90 anys donen molt, no?, com a club. Sí, efectivament. Aquest club es va fundar l'any 34 i hem tingut èpoques de tota mena. Hem passat una guerra i aquí estem. Sí, 90 anys que hem tingut activitat de tota mena, hem tingut èpoques de més relaxació, fins i tot vam arribar gairebé a la desaparició, però bueno, com a bons camprodonins no ho hem deixat perdre i aquí estem aquest any celebrant el 90 anys. Ja ho vam celebrar a lo gran el 75 aniversari i ara també estem contents d'aquesta celebració. Com van ser les primeres esquiades a la vall, d'aquells primers pioners del club? Mira, per situar-nos una mica, et diré que va ser aproximadament el 1917-18, quan hi ha els primers esquiadors a la vall, que són esquiadors bàsicament que provenen del Centre Excursionista de Catalunya, que va ser una mica el promotor de les primeres esquiades que es van fer a Rasos de Peguera i també a la zona del Matagalls, al Montseny. Després varen saltar a fer durant bastants anys a la vila de Ribes de Freser, que pujaven gent del centre excursionista, que alguns havien estat a Suïssa, d'altres havien tingut informacions de com funcionava això de l'esquí alpí, van tenir el centre excursionista, va fer una primera compra de material i va ser per allà als voltants del 1918 que va saltar una mica de Ribes de Freser cap aquí. Hi ha ple de documentació, de fotos, aquí al Bac de Sant Pere, aquí a les planes de Camp Pascal, bé, primer al voltant del poble i després en els pobles de la vall. Una mica quan ja la gent del poble va començar a veure com funcionava tot això, doncs ho situem al 1918-1920, que va ser les primeres esquiades de gent del centre excursionista que varen portar aquesta modalitat aquí a Camprodon. I com que ho guardeu tot i teniu documentació antiga i també fotografies antigues, veiem que la gent del club s'havia fins i tot inventat artilogis per fer pujades i baixades i salts. Sí, això més endavant, això ja és... El club es va fundar l'any 34, deixa'm, Núria, que faci una mica d'esment en el moment de la fundació. Ja us dic que les primeres esquiades eren el 18 i el club es materialitza formalment a l'any 34. Teníem un camprodoní molt emprenedor i inquiet, que era en Lluís Rigat, un muntanyenc i un romàntic de la vall de Camprodon, que va animar, va tenir l'oportunitat d'estar a Suïssa i va animar a 3 o 4 pioners més de Camprodon, tots fills de Camprodon, que el 34 hi ha la primera acta de formalització de la fundació de l'entitat, amb la voluntat de promoure i fer que la pràctica de l'esquí es fes a la vall de Camprodon. Van començar amb 35 socis, sembla que pagaven, no arribava una pesseta de quota, i això que menciones, d'aquest artilugi, això ja va ser molt més endavant, una època una mica més moderna, que durant una època, clar, no hi havia Vallter, que ha sigut un referent per tot el club i per tota la vall de Camprodon, i ells veien, clar, havien vist que hi havia remuntadors i aquí dalt no en teníem. Llavors, tota una colla, amb un taller, no recordo quin taller del poble, doncs amb en Josep Pujol Aulí, en Mingo Peiró, en Josep Moret, bueno, tota una colla, doncs ens varen comprar unes politxes, uns cables i un sistema d'enganxes i de forma manual i molt precària, però després se'n anaven a Coll d'Ares o aquí al Bac de Sant Pere i altres llocs on hi havia pendents i muntaven amb un jeep, amb un cabrestant i unes politxes i vam tenir el primer remuntador de la vall de Camprodon. Encara hi ha algú de Camprodon que guarda l'enganxe d'aquella època.
Un fet important, potser per l'entitat, també va ser la construcció del primer refugi i vau participar en aquesta construcció. Bueno, el refugi és del Centre Excursionista de Catalunya, que és una entitat referent i centenària, i el promotor del refugi va ser el Centre Excursionista. Però sí, hi ha documents que el club, l'Esquí Club Camprodon, hi va ajudar, tant en mitjans materials com humans. Jo, a més, he pogut veure alguns documents que es veu com l'Esquí Club col·labora i és un defensor va recolzar tota aquesta iniciativa. I després, al cap dels anys, quan el refugi original va tenir la problemàtica que va tenir de degradació i es va decidir fer el refugi nou, va ser quan més intensament la gent de la vall a través de l'Esquí Club hi van participar. Molt més tard, posteriorment, va haver-hi la creació de Vallter 2000, perquè ja dèiem, el 18 comença a tenir una mica el coquet de l'esquí, la gent d'aquí a la vall, el 34 es forma el club i molt més tard neix Vallter 2000. Aquí, òbviament, el club també hi va ser-hi. Bueno, als anys 70, clar, va ser un canvi total. Aquí ja hi havia esquiadors que anaven a la Molina, que havien anat a altres indrets a esquiar, inclús als Alps, però clar, que hi hagués la iniciativa d'una estació pròpiament dit a la vall va ser un canvi pel club des del punt de vista de nombre de socis, de la divulgació i l'extensió de la pràctica de l'esquí de forma més majoritària. Vallter ha transformat la vall de Camprodon. És evident que en el club també hi ha influït moltíssim i sobretot el que va fer és que el club fos receptor de molta gent que ha vingut a la vall de Camprodon atrets per als seus encants d'estiu. A l'hivern el club una mica ha sigut el receptor d'aquesta gent, a les seves famílies, a la seva mainada, i per això tenim un col·lectiu, un volum de socis on hi ha un 50-50 de gent nascuda o resident a la vall i de gent que ve de fora i que són socis del club i que quan estan aquí a Camprodon participen de les activitats. Sí, també va servir l'estació per potenciar la família de l'Esquí Club, per fer-la créixer. Totalment. Vam arribar a ser, en les èpoques de màxim esplendor, vam arribar a ser més de 1.000 socis. Érem l'entitat amb més socis del Ripollès. No tenia un referent més gran, també perquè en un moment donat el club va generar tota una sèrie de seccions, secció de muntanya, vam arribar a tenir secció d'atletisme. A Camprodon es varen organitzar els campionats de Catalunya de cross, alguns de la meva generació ens havien entrenat a córrer, i va tenir bastanta popularitat. També una secció de motos, vam arribar a organitzar trials i motocross, una cosa que ara seria molt discutible, però en aquell moment va ser també una molt bona acció i ja et dic, vàrem ser gairebé 1.000 socis. 1.000 socis, això devia ser els anys 83, 85. Siguent president en aquell moment, segurament entre en Toni Sorinyac i en Paco Garcia, Paco de Can Renart. Parlem ara dels presidents, sí, perquè en 90 anys n'heu tingut molts i hem descobert la data curiosa que el pare també va ser president de l'entitat. Sí, deu ser una cosa de família, això. Sí, hem tingut, aviam si me'n recordaré de tots, el primer va ser en Lluís Rigat, que va ser el fundador. Després devia ser Marià Bertran Petit, que molta gent el recordarà perquè era el director de l'escola Doctor Robert de Camprodon, era un home bastant polifacètic i singular. Després hi vam tenir en Llorenç Birba, de la família Birba de Camprodon, de les Galetes, el Llorenç, un gran enamorat i poeta de la muntanya i del territori. Després devia venir el meu pare, Josep Maria Monells Vilella. Després l'Antoni Sorinyac, no me'n voldria deixar cap, en Francesc Garcia, conegut per en Paco de Can Renart, en Joan Juncà, amb el qual jo vaig formar tàndem a la Junta com a vicepresident i com a secretari durant molts anys, estic parlant de ben bé 10 o 12 anys, ben bé. I després devia ser en Joan Roger Garcia, el fill d'en Paco de Can Renart,
i des del 2008 que estic jo, o sigui que sí, uns quants. Què ha suposat per la història de l'entitat personatges com Jordi Pujol o Marlene Barrull? Bueno, en Jordi és l'esportista de gala que hem tingut al club. Per què? Perquè les Olimpiades són una fita per qualsevol esportista. I en el món de l'esquí, que és extraordinàriament difícil arribar a l'elit, doncs en Jordi, fill del poble, criat al poble, enamorat del territori, i doncs va marxar de molt petitet, primer a la Molina, crec que era, i després ja va marxar fora. Sempre va estar a l'equip nacional i va arribar a 2 Olimpiades. Per tant, ha sigut un referent i és la nostra carta de presentació. Però després ha vingut gent que, com has mencionat tu, la Marlene, l'Amadeu Rossell, ara hem tingut en els últims anys en Bosch, de Girona, que també ha estat durant bastants anys a l'equip nacional. Hi ha una sèrie de gent que han estat a l'equip nacional i que han representat a Camprodon durant molts anys. I altres, m'agrada sempre destacar també la feina que vam fer durant molts anys a l'equip de muntanya. Hem tingut grans muntanyencs esquiadors de muntanya. El que ha tingut el currículum més gran, fill de la vall, és en Marc Solà, però varen ajuntar un grup, que eren 8 o 10, que varen guanyar els campionats d'Espanya d'esquí de muntanya en la seva modalitat de clubs, durant, si mal no recordo, 8 o 10 anys. O sigui que l'Esquí Club Camprodon, quan anaven por ahí a competir, a Espanya i a fora, però ¿dónde son estos? Bueno, pues estos eren d'aquest cul de muntanya i hem tingut el nom, i últimament doncs, hem tingut alguns esquiadors que encara ara estan competint no són fills de la vall, però han esquiat sempre sota les sigles del club. I clar, ara tenim l'Oriol Cardona, un banyolí, però que quan va començar corria amb tota aquesta colla que he mencionat abans de Camprodon, i sempre més s'ha quedat corrent amb les sigles de l'Esquí Club, i estem molt contents que estiguem nosaltres, i evidentment és dels millors del món en aquest moment, si no el millor. Com ens deies, un club petit, però que ha tingut títols a nivell de país i a nivell d'Espanya i internacional. Internacional, sí. En Marc va ser subcampió del món de la categoria promeses, en Jordi olímpic, i i ara l'Oriol Cardona, sí. Hem parlat de les oscil·lacions de socis que hi ha hagut a l'entitat. Actualment, quanta gent forma part? Ara devem ser uns 650. Jo crec que és la mida més raonable que es pot tenir en un club, en un poble de prou feines 2.000 habitants. I bé, oscil·lem entre els 600 i els 700, hi ha una certa variabilitat perquè les males passades de les temporades de poca neu doncs fan que la gent es desanimi i alguns es donen de baixa, al cap de 2 anys es tornen a donar d'alta, hi ha una certa variabilitat, però entre 600 i 700 és el número que ens solem moure. I com us organitzeu en tema de curses, competicions, activitats? Tenim una dinàmica bastant habitual, i a l'hivern, òbviament, l'activitat principal és l'esquí, i dintre de l'esquí hi ha l'esquí de promoció de base, que fem cursos de formació, en col·laboració amb les escoles d'esquí de la vall. Després tenim uns grups estables que esquien tot l'any amb el club, tot enfocat a la mainada, evidentment, que en diem l'escola d'esquí o els grups de tecnificació. És la cantera, entre cometes, de l'equip de competició. Tenim un director tècnic, que és l'Amadeu Rossell, que ja fa molts anys que porta tota la direcció tècnica de l'equip de competició, i al seu voltant hi ha 4 o 5 entrenadors sempre, i un col·lectiu d'uns entre 30 i 35 nens i nenes que competeixen de forma regular tota la temporada a totes les estacions d'esquí del país. O sigui que tenim un grup bastant nombrós de nanos que competeix. I després fem les activitats socials, des de la prova social d'esquí de muntanya, la prova social d'esquí alpí, i això seria una mica la concentració d'activitat d'esquí
A l'estiu fem bastanta cosa de BTT, tenim alguns events importants, fa anys que estem perseguint la consolidació del projecte Territori d'Isars, que amb algunes pujades i baixades i amb bastantes dificultats, perquè costa molt que la gent ens ajudi, però la gent en general ha fet que portem ja 7 edicions o 6 edicions de la BTT, 3 o 4 de la de Running, i volem apuntar. Aquest any ens havíem ajuntat, ja l'any passat es vam ajuntar amb el Centre Excursionista d'Olot, que organitzaven la Poca Traça, que és una clàssica de l'esquí de muntanya, i com que tot això porta molta dificultat, vam decidir ajuntar-nos i organitzar una prova que es diria la Isar Attack Poca Traça, o Poca Traça Isar Attack. Això són els esdeveniments més esportivament més singulars, no? Però tothom deu haver vist pel poble, que organitzem la cursa de Sant Silvestre, que organitzem la cursa popular de l'estiu, que, hi ha altres coses que ara mateix se m'escapen, però des de participar a la festa major, per coses del poble, bé, i estem organitzats, com tota entitat, amb una junta, que tots voluntaris i de forma altruista i voluntària hi posem tota la il·lusió i el treball que podem. Si parlem del nom, per què es diu Esquí Club Camprodon, SCC, i no es diu Club d'Esquí Camprodon? Sí, això és una pregunta recurrent que tothom ho demana i quan surts a fora, una S, un equip, un club català i del racó més recòndit del Pirineu. Els fundadors, evidentment, s'ho van plantejar i no van posar Club Esquí Camprodon perquè hi havia les sigles ja del ja creat i veterà el Centre Excursionista de Catalunya. Llavors hi hagués hagut 2 clubs amb CEC i mira, van ser moderns i li van posar la S d'esquí, que no és ben bé ni l'internacional perquè no acaba de quadrar, però va quedar aquest nom per no tenir la duplicitat amb el Centre Excursionista de Catalunya. Es diu ràpid, però d'aquí 10 anys en fareu 100. Sí, espero que jo ja no hi sigui, però sí. No, que no siguis dins de l'entitat, que ho puguis veure. Això sí. Com es aconsegueix durar tants anys amb una entitat amb tanta gent i tant volum d'accions? Amb moltes dificultats, i ho dic jo que ja porto uns quants anys, ja gairebé 15 o 17 anys com a president, costa molt, però per sort som un poble que som bastant orgullosos de lo nostre i tossuts, i malgrat hi ha vegades que sembla que això va de baixa, sempre surt alguna excusa o algú que té aquest punt romàntic, perquè s'ha de tenir una mica de punt romàntic, un punt d'altruisme, una mica d'ego personal, i tot plegat fa que aquestes entitats, igual com ha aguantat el Casal, igual que han aguantat les altres entitats del poble, i en el nostre cas, jo crec que hi ha un amor claríssim de tots els membres de la Junta cap al territori, no? Ens sentim d'aquí, som una gent que se sent molt arrelada en el lloc on ha nascut o ha viscut o s'ha desenvolupat, i tenim la sort que tenim un entorn espectacular. Això és motivador i jo penso que malgrat avui en dia el jovent això costa una mica, però treballar una mica per la col·lectivitat, al final té un retorn positiu i fa que malgrat passis molts mals de caps i molts mals de ventres i de tot, al final val la pena. I finalment, Francesc, si em vull fer sòcia, què tinc que fer? Ui, catifa vermella allà on vulguis. Res, simplement hi ha l'adreça de la pàgina web o la secretaria@esquiclubcamprodon.org. Només que envieu un e-mail, el nostre secretari o secretària ràpidament es posarà en contacte, i si no, hi ha unes hores, sobretot a l'hivern, que tenim un local al carrer València, que això ens ha donat també molta visibilitat, poder tenir aquest local aquí, tot i que sempre hem comptat amb recolzament de l'Ajuntament, amb un petit local que tenim al pavelló, que ens serveix de magatzem i de punt de tenir les coses més de les activitats, i també tenim un local a Vallter, o sigui que tenim a l'hivern local a Vallter, local al carrer València i evidentment les xarxes, i sobretot feu-vos soci de l'Esquí Club Camprodon i sobretot feu la mainada socis d'una entitat així, i jo diria que
no els hi negueu la possibilitat de practicar la muntanya, l'esquí, la bicicleta d'una forma col·lectiva, fer-ho partícipe i trencar una mica aquest individualisme que hi ha últimament. Tothom fa esport, tothom fa muntanya, però s'està perdent una mica allò de fer-ho col·lectivament i això és el que hem d'aconseguir les entitats, que al compartir-ho amb un grup de gent que tenen la mateixa il·lusió se sentin a gust sota una entitat com l'Esquí Club Camprodon. Doncs si no ens hem deixat res més... Bueno, podria estar parlant de l'Esquí Club Camprodon moltes hores, però jo crec que ja en tenen prou. Doncs moltíssimes gràcies, felicitats per aquests 90 anys i esperem fer-ne 90 més. Gràcies a vosaltres i gràcies a l'Ajuntament també per el suport que sempre ens dona.